El Conservatori Superior Municipal de Música es troba al xamfrà occidental de l'illa de Cases, delimitada pels carrers d'Aragó, del Bruc 104-112, de València i de Girona. De planta rectangular i xamfranada, l'estructura en alçat de l'edifici comprèn semisoterrani, planta baixa, dos pisos i cobertes a dues vessants. L'estructura en planta de l'edifici consisteix en quatre crugies de tancament i una crugia central que separa el pati triangular on s'alça la caixa de l'escala principal respecte al pati cobert central, també conegut com la peixera. La façana principal, que s'articula per mitjà de tres plans que s'adapten a la forma del xamfrà, es presenta ritmada, a cada angle, per dues torres cilíndriques que, com en el cos central, depassen la línia de cornissament de l'edifici. Les façanes presenten un acabat d'obra vista, exceptuant el basament sobre el que reposa i els emmarcaments de les obertures, així com les cadenes d'angle, tots ells realitzats en pedra de Montjuïc. El semisoterrani s'obre a l'exterior per mitjà de petites finestres incises en el basament de pedra de l'edifici, mentre la planta baixa, amb murs acabats en pedra devastada, ho fa a través de finestrals simples i bifos alternants. El primer pis presenta finestrals amb muntants i llindes de pedra, els angles dels quals són arrodonits. L'ampit de dites finestres és ornat a base de mosaics de colors que representen els escuts d'Espanya, la senyera i la creu de Sant Jordi a Dermància. El tercer pis presenta finestres simples i galeries de finestres d'arcs peraltats. L'edifici és rematat per un ràfec de fusta i teules, sostingut sobre permòdols de pedra. Cadascun dels cossos de l'edifici és cobert per una teulada a doble vessant, de ceràmica. El desenvolupament horitzontal d'aquestes teulades es veu interromput els passatges de pla i de les escoles pels badalots de les escales secundàries de l'edifici, coronats per cuculles de teules vidriades de color verd. L'accés principal es realitza des del xamfrà, inclòs dins d'una façana amb unes característiques particulars. La façana principal, que es presenta totalment acabada en pedra de Montjuïc, mostra una decoració més treballada, especialment en el portal d'accés. Aquest portal, consistent en un arc lleugerament rebaixat, presenta les impostes ornades a base de pergamins sintetitzats i és coronat per un grup escultòric, realitzat per Eusebi Arnau, flanquejant l'escut de la ciutat de Barcelona. La musa, Euterpa, ensenya a tocar el violí a un infant i la musa, Polímnia, escolta el cant d'una nena.
Al primer pis presenten aquesta façana principal esvelts finestrals, bifos i trífols, amb mainells coronats per arcs peraltats, ornats amb traceries i oves i protegits per guardapols sobre culs de llàntia. La crugia corresponent a aquesta façana presenta un pis més, que es manifesta a l'exterior per mitjà d'una galeria d'arcs rebaixats, inspirada en les solanes tradicionals de l'arquitectura domèstica medieval. Tanmateix, l'element més destacat d'aquesta façana és el coronament de les dues torres que la flanquegen, consistent en esvelts finestrals envoltats de premòduls de dimensions creixents que sostenen la cornisa sobre la que reposen les dues agulles de ceràmica vidrada. El portal principal dóna pas a un vestíbul ornat amb arrimadors de pedra i els murs revestits amb estucs en forma de carreuat al trencajunt. La volta, sostinguda amb perfils metàl·lics, està decorada amb esgrafiats de color blau cel. L'espai, il·luminat per dos grans fanals de ferro forjat, conté l'escala d'accés a la planta baixa, amb graons de marbre blanc i mosaics de colors. La porta del vestíbul, amb els muntants i l'arc rebaixat d'angles convexos de pedra, mena al passadís principal, que envolta totalment l'estructura de l'edifici, seguint les quatre crugies que el tanquen. A l'interior de l'edifici hi destaca la decoració imperant dels murs dels passadissos a base de rimadors ceràmics vidrats de color verd, de gust noucentista. Aquests arrimadors presenten bandes florals motllurades que representen infants llegint, tocant instruments, portant partitures, etc. A les escales secundàries amb graons de marbre blanc, aquests arrimadors també són de marbre, a excepció de certs plafons ceràmics vidrats de color groc, que mostren natures mortes de flors, fruites i instruments musicals. Aquest passadís s'hi adossa la caixa de l'escala principal de l'edifici, el que es comunica per mitjà de tres arcs de pedra que imposten sobre dues columnes de capitell floral.
L'escala principal presenta els graons, els arrimadors i les baranes totalment revestides de marbre blanc i destaca, a l'arrencada de dita escala, una cistella de fruites, també esculpida en marbre blanc. Aquest espai, que permet l'accés directe al primer pis, és cobert per una claraboia de vitralls en forma de cúpula ovalada, sostinguda per un enteixinat de fusta motllurada. L'espai és il·luminat per uns aplics de forja trigobulars. Antoni Nicolau i Parera fou compositor i director d'orquestra, una figura clau del renaixement musical català dels segles XIX i XX i forjador de l'escola coral catalana moderna. La peixera o espai Antoni Nicolau és un altre lloc singular de la planta baixa, per bé que abraça en alçada cadascun dels pisos de l'edifici que s'obren a ell per mitjà de finestres. Aquest espai, que s'ha d'entendre com un pati central cobert amb claraboia, és el més important de l'edifici, no tan sols per les seves dimensions, sinó perquè centra la disposició dels salons i les aules que l'envolten. Just a sota d'aquest sostre, una àmplia banda decorativa a base d'esgrafiats recull els noms dels principals músics de la història: Schubert, Bach, Haydn, Händel, Schumann, Klavier, Wagner, Beethoven, Palestrina, Berlioz, Victoria, Chopin, etc. El sostre d'aquest pati, consistent en un casetons de volta catalana sobre perfils metàl·lics, sostenen la gran claraboia de vitralls a base de motius florals. Se'l coneix com la peixera, donat que cadascuna de les galeries que l'envolten presenten fins a 5 portals de vidre, cadascun dels 4 murs, convertint-lo en un espai transparent que permet la il·luminació i ventilació dels passadissos interiors de l'edifici. Aquesta sala presenta un terra fet íntegrament de mosaics i franges de marbre rosat i gris, de gran qualitat. També cal destacar els arrimadors escultòrics del nivell inferior, fets de ceràmica vidrada verda, profusament ornamentada, amb relleus en forma de cartel·les, rombes i hexàgons.
Els murs, revestits amb esgrafiats bicroms, presenten fanals de fosa i vidre i acullen les obertures dels dos passadissos superiors, formades per arcs deprimits d'angles convexos. A part de l'entrada principal, que està al xamfrà, n'hi ha dues de secundàries, una al carrer de València i l'altra al carrer del Bruc.